Eren uns baixos municipals sense ús, però s'estan convertint en un espai d'ecotreball. Les obres han d'estar enllestides al maig per posar-lo en marxa abans de l'estiu. Són més de 300 metres quadrats on hi haurà oficines, sales polivalents per fer-hi tallers o una cuina. Donem vida a una zona de la Clota que canviarà bastant el fet de tenir gent que pugui anar-hi. Paral·lelament s'estan recollint les propostes dels projectes que entraran a formar part de la Clota Ecotreball. Se n'han rebut més de 80. Abans de poder ensenyar els locals i els serveis, s'han apuntat 80 i pico persones a rebre informació, a presentar les seves idees per ser candidates, diguem, a millorar el barri. I a més, els emprenedors han de presentar una contraprestació per al territori per poder accedir a l'espai. Podria plantejar diferents tipus de projectes al barri, des de fer tota la imatge gràfica d'associacions, entitats del barri, per exemple. Formacions i xerrades a escoles i casals de diversos temes, i aquí m'agradaria molt col·laborar, fer xerrades també. Es prioritzaran les propostes que millor responguin a les necessitats econòmiques del districte i els sol·licitants sabran si els seus projectes són seleccionats en els propers mesos. La Clota Ecotreball forma part del Pla de Desenvolupament Econòmic d'Horta-Guinardó amb l'objectiu d'incentivar l'activitat econòmica de qualitat, facilitar sinergies i impulsar l'emprenedoria. Una sèrie